major, una mica totes les activitats que fem són les que fem cada any. A primer, a les 8 del matí, comencem amb les tradicionals matinades que organitzem nosaltres des dels Grallers de Viladecans i on cada any convidem a colles d'aquí al voltant del Baix Llobregat. No? Aquest any havíem convidat a Sant Climent i a la colla dels Grallers de Casablanca i al final bueno, només han vingut els de Casablanca. Ara participarem amb els nostres capgrossos i amb els gegants a la tradicional cercavila que es fa pels carrers del casc antic. I després, com a novetat, ara que tenim també colla castellera, pues, també participarem a portant la música bueno, als castells. No? Els gegants aquí a Viladecans tenim quatre, que portem la colla de Diables, i després també tenim tres més que són de les escoles, que també ens acompanyen aquest any dos, el del Trueta i el del Àngela Roca. Els de Viladecans es diuen el Josep i la Paquita, que són els grans, que ja tenen més de 50 anys, i després els acompanya els gegantons, que és el Petafum i el Picapeta. Ara farem un cercavila per aquí a Viladecans, pels carrers, i a fer-los ballar i que els nens i la gent gaudeixi d'ells. Porta la gent! Farem la Diada Castellera de Festa Major. És una diada que feia 11 anys que no es produïa amb colles i el primer cop que hi actua una colla de Viladecans. Actuarem amb els castellers d'Esparreguera, amb la colla jove dels castellers de Sitges i amb els salats de Súria, i esperem que amb aquesta diada la gent vegi els castells, vegi que ho fem bé, vegi que som una colla que tenim molt de futur, molta projecció, i que es vinguin a animar. Sobretot busquem que la gent es quedi a la colla i vulgui fer castells amb nosaltres, que és el que importa.